Encara està el tambor i és el tambor, este tambor. Este és. Té també la seva història, com abans comentaves, esa censura en el ball de les llauraores, també està esta història del tambor del francès dins d'este ball dels tornejants. Un dels més bonics, dels més característics també d'estes festes, com diu Julio. I anem a veure la fuga, anem a veure-la i sentir-la. ¿Qué?